Si, com qualsevol altra nació, volem votar el nostre futur via referèndum, som colpistes, secessionistes, qualsevol barbaritat d'aquelles que et puguin adjudicar. Si el que reclames és un millor finançament perquè estem infrafinançats i això afecta directament els drets socials dels nostres ciutadans, aleshores el que passa és que som insolidaris, gasius, gent sense gairebé ànima perquè no volem repartir el diner. Però hi ha el que no ens arriba, perquè no és que no el repartim, és que no ens el reparteixen a nosaltres. Se'l queden, mai torna. Si reclamem que aquelles inversions que estan ja pactades després de difícils negociacions s'executin, però en canvi tenim l'evidència de que s'executen un 20 o un 30%, quan a Madrid s'executa un 150%, aleshores el que som és victimistes, sempre esteu queixant-vos, mai esteu contents, sempre voleu més. Si el que demanem, el que reclamem, és una bona gestió de la immigració i com a poble madur i democràtic volem poder gestionar nosaltres les nostres complexitats i per tant demanem les competències adequades, aleshores som racistes. No hi ha manera de sortir-se'n. O som colpistes, o som insolidaris, o som victimistes, o som racistes, o ho som tot. Perquè el problema principal és que cada vegada que Catalunya demana alguna cosa o els nostres líders polítics les negocien, cada vegada que això passa, com que Catalunya és la colònia rebel, la que està sempre sobre sospita, qualsevol petició esdevé, imagineu-vos, el pitjor del pitjor. Recordem, quan estàvem analitzant l'Estatut, quan volíem l'Estatut, aquell Estatut que Alfonso Guerra se cepilló. Hi havia articles que demanaven que estaven en l'Estatut andalús i on ningú considerava que fos incorrecte. I en canvi, en el nostre cas, patapam, al Constitucional. Sempre és el mateix, no tenim remei. El que passa és que el que ha passat aquests darrers temps, el debat sobre la immigració, ha estat ja el sum, és com el cicle que es tanca. Estan en contra de que ens donin competències des de Vox i l'Aznar, la veu de l'Aznar, retorna l'Aznar, i Pablo Iglesias, Ione Belarra, Irene Montero, de la més dreta a la més esquerra. Tots, allò, Fuentevejuna, tots units en dir-nos no. Diuen no a Junts, ha fet un acord de traspàs de competències. Aquest traspàs de competències ni tan sols el gestionarà Junts, perquè el fa per Catalunya. Ara, en aquests moments, el gestionarà el senyor Salvador Illa, senyor que es manifestava amb la gent de Vox i de Societat Civil Catalana i el PP en contra dels drets catalans. Per tant, més impecable que aquest, que els espanta. L'Illa és vostra? No, en aquest moment, immediatament, apareix tota una onada espanyolista en contra perquè Espanya està perdiendo Catalunya a l'Aznar. O una onada progre perquè resulta que nosaltres, els catalans, som racistes. I dic els catalans, senyor Pablo Iglesias, senyora Irene Montero, senyora Ione Belarra, vostès han fet un discurs catalanofòb, absolutament aquest sí que és racista en contra de tots els catalans, perquè si vostès estan en contra de traspassar una competència tan important és perquè no creuen nosaltres. Si ens diu racistes per demanar-ho, en quin context, de quina manera? Quan no s'ha plantejat en termes democràtics? Volem gestionar la complexitat millor que vosaltres, probablement. Perquè, a més venim d'una llarga tradició democràtica de defensa de la immigració. Som el lema pujolista del som 6 milions, som el Candel, els altres catalans, som la gent que hem construït una nació de moltes procedències, però volem fer-ho bé. Que no hi hagi il·legalitats, que no hi hagi un augment tan brutal de la inseguretat com s'està produint. Volem, com a nació, tenim tot el dret a gestionar-ho nosaltres. I sortiu aquests progres de pacotilla que heu esdevingut l'exemple més clar i rotund de reaccionaris i d'intolerants. Els discursos de la Belarra i de l'Iglesias i de la Irene Montero són un manual d'intolerància, de catalanofòbia i sí, de racisme cap als catalans en termes tenint en compte que no som una raça. Però hi ha una connotació, diguem-ne, de grup. Ja n'hi ha prou. El problema que teniu, a dreta i a esquerra, és que ens menyspreeu, que no respecteu el nostre país, que considereu que som sempre sospitosos, sempre sobre sospita. I teniu raó, som la colònia rebel. Ferits, cansats, fatigats de tantes lluites, però indòmits, Mentre un sol català
es mantingui dempeus, vosaltres recordareu que ens esteu ocupant i que sobretot el que voleu és destruir-nos com a nació. Pablo Iglesias, felicitat. Ara ja finalment t'has unit amb Vox. Esteu tots a la una, Fuentevejuna contra els drets catalans.